el Toni Soler ens va anar a veure al teatre i em va cridar per fer un càsting. El Toni em va agafar ja per Polònia i tot va ser una roda. Perquè quants anys vas estar al total al Polònia? 11. 11. I entenc que això sí que un cop estàs a un lloc com a Polònia ja tens assegurat doncs, de viure de la interpretació amb regularitat, no? Sí, el Polònia, clar, el Polònia em canvia la vida a mi perquè és un programa de molt èxit immediat quan s'estrena, que et dona reconeixement, molt bones condicions econòmiques i a sobre una estabilitat total, no? I em permet fer teatre o no, em permet escollir què fer. Però, esclar, el Polònia també t'encasella molt, és a dir, una trajectòria artística l'has de traçar tu, no has de deixar que ningú la traci per tu, tu has d'escollir què vols fer i què no, i si vols fer altres coses a vegades no te n'adones que estàs fent una cosa que et priva de fer aquestes altres coses, perquè s'obrin portes noves n'has de tancar. Llavors jo quan ja portava 11 anys al Polònia em vaig adonar que estava encasellat, que no em cridarien per fer altres coses, per fer sèries, per fer pel·lis. Ara tampoc em criden, però sí que he fet una pel·li l'any passat, o sigui, sí que m'han passat coses xules que no m'haguessin passat estant al Polònia, i és normal, perquè la gent et veu allà amb un producte tan concret que és com si vas al súper, no? No et compraràs la marmelada en l'apartat de peix congelat. Sí, una mica tu tens ja una vida professional regular, no? O sigui, una estabilitat total, fas un trencament i al final això suposa una mica un nou començament, no? Absolutament. Molt dur, van ser 2 anys, els 2 primers anys després de Polònia, molt durs. Literalment jo no tenia res a fer, o sigui, no em sonava el telèfon, em vaig anar als Estats Units, vaig escriure una novel·la que va ser com una catarsi de dir, bueno, escric una mica sobre la meva vida, sobre què ha passat, però clar, comença a faltar la feina i comencen a passar les hores i la meva agenda, que estava acostumat a tenir tot de coses, recordo un dia que vaig mirar l'agenda de desembre, me'n recordo perquè era desembre, i vaig començar a passar les pàgines de desembre i no hi havia res a l'agenda, no? I allò va ser per mi com un dir, hòstia, estàs sol, s'han oblidat de tu, xaval. Vas pensar algun cop aleshores en tornar al Polònia? No, si alguna cosa he tingut sempre clar és que jo no podia tornar enrere, havia de ser valent, o sigui, era una decisió molt meditada, estava molt cansat també de fer allò, m'havia reportat molts beneficis, m'ho havia passat molt bé, però si hi ha alguna cosa bàsic en aquesta professió és que us ho heu de passar bé. O sigui, us ho heu de passar bé.